Sergio, moltes felicitats. També, com ho hem dit a la pregària, els pobles que tenen aquesta festa com a patró, com a festa patronal, també felicitats. Recordem també que el proper dissabte, a la missa vespertina del dissabte, als 4:15 de la tarda, tindrà lloc la inauguració del pessebre de Santa Maria del Mar, que el grup de pessebristes de la nostra parròquia, amb tota la il·lusió i amb molt d'amor, l'ha preparat a la cripta, com altres anys, a la cripta de la nostra basílica. Dissabte que ve l'inaugurarem, un senzill també concert, interpretat per un grup de joves contrapats que ens ofereixen d'una manera des del voluntariat aquestes peces de concert a motiu de la inauguració del pessebre. Que tinguem una bona festa de la Mare de Déu, Immaculada Concepció, també la nostra llar, i que Maria, l'estel de l'esperança, protegeixi les nostres vides, les de tot el món. El Senyor sigui amb vosaltres i que us beneixi Déu, Pare, Fill i Esperit Sant. Acomiadem-nos amb el cant de la salva.